recepta. És un procediment. Un procés, un procés que és el que veiem a les cares com una capsa, és com un concepte conceptual, no existeix físicament un procés. Existeix en la mesura que agrupa coses. Agrupa una missió, uns procediments, uns indicadors, uns documents. Això és com la família. Jo no us puc ensenyar la meva família. Puc ensenyar la meva filla, la meva senyora, el cotxe, a mi mateix, però la família no és un concepte, no és un procés, és un concepte comptador. I l'ensenyarem, el podrem veure, el podrem visualitzar, tindrem bons processos, tindrem processos excel·lents, quan tinguem procediments, que és com faig les coses, indicadors i documents. Això és un procediment.